El 88% de la població espanyola pateix cibercòndria, també coneguda com el síndrome de l'autodiagnòstic a través d'internet. Així ho ha revelat un estudi de l'empresa Lenster, el qual ha alertat de les conseqüències de creure's tot allò que apareix a les xarxes i més ara en temps de pandèmia. Els més afectats per aquest síndrome són els pares i mares. De fet, els pediatres coincideixen en afirmar que aquesta és la situació més habitual amb la qual es troben, famílies que arriben a les consultes havent diagnosticat als seus fills milers de dolències. Els mites sobre les vacunes i l'alimentació son los más comuns. Y parece que cuando una cosa sale en internet sea palabra de Dios, que hay que tomarla a pies juntillas, con lo cual eso es un problema muy importante porque puede llevar a diagnósticos erróneos o a tratamientos que pueden ser perjudiciales para el niño. La cibercòndria està provocant que el doctor Google estigui agafant més pes, inclús que els propis especialistes, per la seva rapidesa o facilitats. A través del motor de cerca, llancem a l'aire milers de preguntes a fòrums i plataformes on qualsevol pot opinar. El problema apareix, però, en el moment en el qual, darrere d'aquests diagnòstics, també hi ha un sense fi de remeis no qualificats per tractar-los. Hemos pasado ahora a un modelo de atención médica donde el paciente adopta un rol activo y no tan pasivo en los tratamientos que recibe. Yo creo que tenemos que utilizar esto en pro de la relación médico-paciente. Es importante, por un lado, escuchar qué información nos trae el paciente para poder cuestionarla, debatirla y también darle información fiable. L'estudi de Lenster indica que 3 de cada 10 persones ja recorren habitualment a internet. Aquestes, a més, tendeixen a automedicar-se més sovint i eviten anar al metge. Des d'Eves Media hem comprovat si això és cert. Busco problemes, mal d'esquena, comences a mirar i a vegades això, sí que t'automediques. Yo tenía neumonía, no lo sabía. Y estuve tomando medicamento por mi cuenta, para no ir al médico, para no faltar mi trabajo. Ha passat de que la cita prèvia i tot això s'està allunyant tant que sí que mires l'altra opció, internet. Depèn del temps i tot això, si amb una automedicació és suficient, penso que, per mi ja estaria bé. Tenint en compte la situació actual, alguns hospitals com el Clínic de Barcelona, amb l'ajuda de la Fundació BBVA, han posat en marxa webs de consulta per combatre la desinformació. La idea és conscienciar la població que la major font de fiabilitat que existeix són els sanitaris.